Percentatge d'un nombre. Calcularem el percentatge d'un nombre. 27% de 45. Com tot percentatge es pot expressar com a fracció, jo ho puc escriure de la següent forma. Ara, gràcies a la propietat associativa, ho puc calcular de 3 maneres diferents. Escullo la que més em convingui. Faig primer una divisió. Faig primer l'altra divisió. Faig primer la multiplicació. Sempre em dona el mateix resultat. Per resoldre els problemes, t'aconsello mirar el vídeo de problemes tipus, calcular el tant per cent.